Doncs bé, ens hi posem en aquesta segona part del pros i contres, aquesta vegada per parlar d'economia. Són molts els indicadors, almenys això ens diuen des de fa mesos, que l'economia s'està recuperant, però no sabem fins a quin punt és aquesta la realitat o fins a quin punt arriba aquesta realitat en tots els àmbits de la nostra vida? Si és una qüestió de recuperació econòmica en el sector purament empresarial, industrial, i si aquesta recuperació també està arribant a les nostres famílies. Per tant, davant d'aquest plantejament i davant d'unes possibles previsions que ens indiquen que tot anirà millor, avui volem concretar-ho amb dues persones. Són el president del Col·legi d'Economistes de Girona, el senyor Esteve Giver, benvingut, gràcies per acompanyar-nos, i el vicepresident, l'Olotí Lluís Vigas. Bon gràcies dia. per ser aquí. Gràcies. Uh, això, els economistes asseguran que que les perspectives són bones, que les expectatives també també ho són, però tot això, amb què es tradueix i amb què es basen per afirmar-ho? Bé, ja veig que mira, per lo tant, que em cedeix Pot la paraula. Pot començar qui vulgui. Com... Molt bé. <laughs> com que tots dos venen per parlar del mateix... <laughs> Perfecte. Jo penso que poder ser interessant donar unes dades en lloc de uh -huh. parlar tant com estem parlant del, del tema d'economia, que evidentment és un tema molt profund i que ens afecta a tots, i, per exemple, posar un... un una comparació molt senzilla sobre el PIB de Catalunya. Poder que diguem una mica, que de vegades hi ha persones que senten molt parlar del PIB que no és, que és el PIB representa el conjunt de béns i serveis valorats i fets durant un any dins d'un país, en aquest cas Espanya o en aquest cas Catalunya, que és el que ho posaré com a exemple. En l'any 2007, Catalunya tenia un PIB de 212.391.000 euros en l'any 2013, que estava a ja, d'euros, deu ser. 212.391 milions d'euros. Mm. Eh? Què he dit? Mil euros i Mil euros, pensat que era poquet. Eh? Ai, I l'economia no va tan bé, doncs. <laughs> dit així, no va tan bé. Eh? En l'any 2013, que estàvem podent en el punt mínim, teníem un PIB de milions d'euros. I en l'any 2016 vam tancar amb 223.629 milions d'euros. Què ens està dient això? Que ens està dient que almenys en quant a PIB la recuperació de l'economia a Girona, a Catalunya, està en l'època precrisial. Ja. Ara bé, una de les coses que, esclar, tothom parla és dir eh, sí, sí, creixem l'economia, creix el PIB, creix tot... Però i la meva butxaca no ho veig. Aquí, aquí. Aquí, per això aquí és convidat, el problema. Eh? Eh? Perquè està molt per bé que cap... l'economia creixi i hi hagi bones perspectives, però al final els senyors diuen això, ho noto a la butxaca o no ho noto? Com a mínim, en els de peu encara costa de notar. El problema que tenim ara és un problema de redistribució d'aquesta renta que s'està generant i que de moment s'ha quedat amb, amb, amb les grans empreses. Clar, que ens situem en aquest moment de precrisi, per tant, ens estem anant uns vuit anys nou enrere, aproximadament, vol dir que en quina situació ens trobem. Perquè, clar, el temps és molt important per a l'economia. Els passos que fan uh, aquests indicadors cada any també són molt importants. Per tant, si recolem pràcticament una dècada endarrere, què vol dir que ens hem perdut fins ara, senyor Vigas? Bé, bueno, uh, els economistes diguem que mm, les etapes són cícliques, aquests cicles eh, més o menys solen durar entre una mitja de, entre 7 i 10 anys i jo diria que ara estem eh, posicionats, com, com deia les dades que, dio, que ens mostrava l'Esteve ara, a la part baixa del, del dent de serra, o sigui, iniciant, iniciant la recuperació. Per tant, és eh, encara, pel, pel ciutadà de peu, encara és molt imperceptible tot això. Eh, si nosaltres ens fixem al, al fi i al cap, eh, la majoria eh, som assalariats i tot això ho, ho, ho veiem via nòmina. Eh, llavors, a la negociació dels convenis col·lectius és on es marquen les puges que afecten en el, en el treballador que repercuteixen en el treballador. I en l'actualitat, els convenis que s'estan signant eh, encara no es veu repercutit cap tipus de puja, que portem convenis amb més de 4 i 5 anys eh, sense cap tipus de puja, i això fa doncs, que eh, la gent del carrer encara no ho noti. Probablement, en els convenis que es firmaran l'any que ve o, o el proper, ja hi haurà un augment i en aquest augment serà el que el ciutadà normal, el ciutadà de peu, eh, notarà. Mm. Clar, però aquests augments a vegades no són fàcils de fer, perquè quan entrem en una situació més o menys còmoda és molt difícil que es puguin, que, que es puguin incrementar els salaris, eh? perquè al final hi ha una certa por eh, al que pugui venir, perquè diguem que el que hem passat, la tempesta ha estat molt profunda, no? És a dir, quin, què, ha de, què ha de passar perquè realment les empreses i quan parlem d'empreses no pensem només en les grans empreses, perquè recordem que a Catalunya, i sobretot a comarques de Girona, el model més estès d'empresa és la petita i mitjana empresa, vol dir de pocs treballadors i en molts casos familiar, no? Per tant, quines casuístiques s'han de donar perquè l'empresari finalment digui ara sí que em veig amb cor de començar a tocar els salaris? Jo diria que l'empresa bàsicament s'ha de recapitalitzar. O sigui, Això no és fàcil. no. Això és, és molt complex. Les empreses que han pogut aguantar moltes estan descapitalitzades. Eh, aguanten una financiació externa molt important. Per tant, fins que no hagin pogut eh, disminuir el ràtio de financiació externa, difícilment eh, podran fer noves inversions o, millor dit, dedicaran abans a fer noves inversions per poder créixer i poder-se mantenir que no repercutir eh, aquest benefici en el treballador i ja no parlem del soci accionista. Seguint el fil del que estava dient en Lluís Vigues, pensem que, per exemple, a Catalunya, però no recordo donar les dades exactes, entre el 60 i el 70% o poder algun més de les empreses són les que estan compreses entre 0 treballadors, que serien els autònoms, uh -huh. i 9 o 10 treballadors. És a dir, són empreses petites, al fil del que ell diu, empreses que tenen problemes de, de capitalització i que tenen problemes encara de rendiment, encara que hi hagi moltes empreses de més alt nivell que han tingut eh, el, més alts rendiments que puguin permetre pagar eh, sous més elevats. Tot i que també una reflexió amb el tema dels sous o diverses reflexions. Una, mentre hi hagi una bossa d'aturats tan grans com hi ha, eh, la gent es, us sofreix a sous més baixos per al fet de tenir algun tipus d'ingrés. Estem visquent, a més, un, un procés internacional de, de salaris baixos i de, segons diuen Thomas Piketty en el seu interessant llibre, de que sembla que estem retornant, i segons les inferències estadístiques que ell formula, a unes posicions semblants a les que teníem a principis del segle passat, en el qual l'acumulació, i també per no donar xifres exactes, sinó fer el comentari, l'acumulació de rendiments i de riquesa era molt elevat fins que va arribar al passat la Segona Guerra Mundial, que van haver-hi uns anys que ja els denominen els 30 gloriosos, quan era fins als 70 i pico, en el qual, a més, les polítiques socialdemòcrates a nivell d'Occident van tenir un pes específic important, i a partir dels anys 70 i pico, o 80 les polítiques ja neoliberals i en mans de la senyora Thatcher i el senyor Reagan que van començar els processos de desregularització s'ha tornat a començar a fer una, a una redistribució diguem-li imperfecta, diguem-li desigual, tornant a que els decils superiors de la població que més cobren tornen a acumular molta més riquesa i tornen a acumular grans rendiments i queden unes masses amb poca riquesa i Però, poc per, rendiment. Permeti'm per, que fem, mica... que fem un, un punt i seguit en aquest punt, perquè em sembla molt interessant que puguem parlar de l'atur, eh, que puguem parlar eh, de les persones i de les ofertes de treball i sobretot lligat una mica amb això que em deia que hem reculat tant en el temps, no? Perquè és curiós que tinguem una bossa d'atur encara Um, prou important, però que hi hagi alguns sectors que manifestin de manera molt continuada que ofereixen llocs de treball i que els hi costa molt de poder-los suplir. Per tant, sembla paradoxal que en un moment de tanta necessitat de treball, de tanta necessitat d'ingressos familiars, pocs o molts, uh, alguns sectors de la nostra economia siguin molt crítics a l'hora de dir bé, que potser no tenim tanta oferta de mà d'obra. Jo crec que la clau... ha està... passat la pilota a sí. vostè, ha quedat molt clar. Sí. Jo crec que la clau està en l'especialització. O sigui, aquest problema que tenim ara és eh, degut a, a, a la gran especialització que hi ha en tots els sectors i en totes les feines. I, I sí que és veritat que en feines determinades eh, o en moltes feines, no? com, com deies, Uh, um, hi ha manca d'especialistes i hi ha manca de mà d'obra. Uh, bueno, i, no I en molts casos, senyor Vigues, eh? no, no estic parlant d'una mà d'obra no, no, uh, no. molt qualificada. Eh? Jo uh, estaria, estaríem d'acord. O sigui, brut... Aquí separaria el que és sí, aquell sí, aquest sí. tipus de professional que està molt buscat, no? que està dintre d'aquest marc no, no, però de l'enginyeria. Sí, sí que és la... sí sí cert que a nivell de, de lo que tu, o sigui, a nivell d'especialista bàsic, és a dir, per exemple, si ho concretem aquí a la Garrotxa, eh, tots sabem doncs, que aquí tenim una indústria molt potent, i, però eh, és una indústria que tecnològicament és molt avançada. Llavors, eh, per poder eh, estar d'operari d'una màquina de qualsevol de les empreses que tenim aquí a la Garrotxa, eh, cal una formació cal una mínima formació. I això és cert que és molt difícil, que, que, costa de trobar. I costa trobar també personal pel sector serveis... Per... Sí, però és que, és que jo m'atreviria a dir, fins i tot un cambrer necessita... Jo no em puc posar i anar a qualsevol bar a fer de cambrer. Es Stop. necessita una els... especialització, els un una, una mica de formació. Va, els hi afegeixo un argument més amb la societat en conjunt, és a dir, quan es pateix una crisi econòmica, quan algú passa per una situació molt delicada, tendeix a baixar-li la moral, l'autoestima, és difícil tornar a posar-se sobre la via, no? Des d'aquesta perspectiva, pot ser difícil tornar a encarrilar el tren? És a dir, hi ha la suficient voluntat i les ganes de voler-se renovar per anar a buscar un lloc de treball? o potser les ajudes que ens han donat eh, han permès, en alguns casos, acomodar-se? A veure, jo no dic que no hi hagi una part de la població que estigui acomodada, però, però jo diria que la majoria de la gent, una mica enllaçant amb la resposta a la primera pregunta, estem el principi de l'augment de la dent de serra està a la línia de sortida i està preparada i amb ganes de, de tornar de tornar-se a activar. Uh, això que comentes probablement passi però jo diria que sense entrar amb en, en cap tipus de connotació no és... Uh, en el, nostre, en el nostre sector territorial jo no, jo no veig a la gent acomodada amb els ajuts, amb les subvencions... I... Les ajudes, tal com s'han plantejat i com s'han indicat amb aquelles persones que sobretot tenien una llarga durada en l'atur, són les accions correctes? És a dir, un govern ha d'apostar per aquest ajudes, aquestes ajudes o per facilitar trobar feina? Evidentment, les ajudes estan pensades per trobar feina i cada vegada eh, aquestes ajudes s'han anat limitant més i s'ha anat escurçant més el període de l'atur. Cada vegada necessites més temps per poder, per poder accedir a la subvenció. Sí que és veritat que, hi ha, eh, que, això no és, que, el, que el sistema no és perfecte i que té un marge de millora molt, molt important. Vull dir, tots sabem de casos de gent que viu una mica de, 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 del cuento i de, eh? però en general el, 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 sistema és bo és a dir, el sistema funciona jo no I diria i ens que... podem permetre aquest sistema? tenint en compte que la bossa de les pensions ja l'estem escoltant per un altre costat que no es poden pagar segons quins serveis que hi ha dèficit en aquests serveis uh, evidentment tot no ens ho podem permetre mm? l'Esteve és un especialista en Molt bé. dades ara macro... ha tornat al terrat de la, Magro... la, la, la seva taula no, però ell <laughs> sí, sí. Però ella ens dirà eh, no, ell ens explicarà eh, el, el... el senyor Vigues ha fet l'anàlisi i, el i em passa la pilota i em passa la pilota, passa la pilota. No, no? <laughs> així, quan acabem, eh? acabem l'entrevista ja s'ho parlaran no? sí. <laughs> no, jo voldria fer en respecte a aquest tema i sense poder entrar en dades eh, un parell de comentaris un eh, és que tenim una mancança de persones amb formació professional. Tendim a que tots volem que els nostres fills siguin universitaris. I llavors eh, hi ha un desequilibri respecte a països d'Europa més avançats que nosaltres amb això. Per exemple, Alemanya és coneguda l'Alemanya i la formació professional dual. Eh, com a exemple, això fa un parell de setmanes, en un diari de Girona sortia una publicació d'un empresari eh, que treballa amb, amb alta tecnologia, eh, una empresa molt important en la província de Girona, eh, que explicava una anècdota. I és que deia que necess necessitava, és de les persones, que estan buscant personal qualificat, però no d'alta tecnologia, sinó del nivell de formació professional. I explicava que, que tenia dues persones per, per intentar col·locant a la seva empresa i, com a exemple d'un d'ells, diu molt, li vaig preguntar que per fer un, un determinat procés que em digués un resultat d'un càlcul determinat. Diu, va agafar el mòbil, va obrir una fulla d'Excel, va fer un càlcul i em va contestar una vaginada. Aquest és un exemple del que posa ell. L'altre, lligant el tema de la falta de poder de personal qualificat per entrar en aquests tipus de feines de tecnologia, és que, tristament, de la debacle de la bombolla immobiliària es va expulsar del mercat de treball millor de persones o algú més, no vull donar xifres escandaloses, que són tristament de molt difícil requalificació per edat, per formació o per falta de pràctica en l'estudi. Això fa que tinguem unes bosses de parats importants, que busquem llocs de treball i que, i que desgraciadament no, no en trobem. Ha parlat vostè de les pensions. Sí, sí abans d'arribar a les pensions, i com que estem parlant d'economia familiar i que segurament la pregunta que els hi faré va molt relacionada amb el que ara estàvem parlant, no? de, de que a vegades potser és millor rebre una ajuda que no pas un, un salari molt baix, no? perquè si tenim en compte que el salari mínim interprofes interprofessional en aquest moment està al 707,60 sí, sí. cèntims, no? uh, i el preu del lloguer d'un habitatge, per exemple, mínim, aquí a Olot, es paga a 450, home, si això ho posem sobre la taula salta a la vista que hi ha alguna cosa que, que, que falla és a dir, no sé si una cosa és més raonable que l'altra però d'entrada, si hi ha una persona que depèn d'ella mateixa, que és autònoma i cobra aquest salari mínim interprofessional, perdó per l'expressió però no en té per pipes correcte aquí Lluís, cap on anem? El president o el vicepresident? <ríe> bueno, <ríe> ja. a veure això és evident això és evident, és, és un problema en aquests moments del tema de sous, però en cadena amb el que, amb el que parlàvem abans. Mm, per això li deia. Estem en l'època del low cost, de les economies col·laboratives, que per un cantó que van bé, per un altre eh, poden incidir amb, competències molt fortes, sense arribar als a tillar tildar de desleal, però sí amb inseguretat de treball i, de, i per descomptat eh, els problemes d'avui en dia, i gairebé no donaré resposta, però sí que reafirmaré el plantejament que vostè ha fet, és la precarietat laboral i els, els sous baixos. I precarietat laboral, tots sabem de, de situacions i de sectors que és escandalosa la forma de, de contractar personal. Quins són els sectors eh, més delicats? Eh, Bé, els sectors delicats podien ser hostaleria, el, la cèlebre no pejorativa eh, definició, perquè a més crec que elles han format una, una associació que es diuen l'Esquel i de les que limpien, uh -huh. que tenen aquestes contractacions a l'entorn dels dos euros per habitació i han de fer no sé quantes habitacions al cap del dia, que amb una tertúlia que vaig sentir radiofònica al respecte hi havia una persona que comentava és a dir que no tenen temps d'estornudar perquè si estan refredats ja no compleixen amb l'horari. Hi ha algun altre sector en el qual s'està treballant molt en cooperatives de Uh, funcionalitat com a tal cooperativa sinó com a cobertura legal no voldria mencionar sectors per no... No, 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 estic demanant noms i uh, nom, No, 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 això per evidentment, per una això, evidentment. Mira, el sector càrnic té problemes d'aquest tipus també. Uh -huh. Molt bé, volíem parlar de les pensions perquè ens queda poc temps i crec que és un tema molt interessant entre altres coses, processos i demandantistes al marge, perquè això ha estat motiu també de, de posar-ho sobre la balança no? què passaria si tinguéssim una situació política en el nostre país on tinguéssim una altra els hi faig una pregunta molt directa, perquè jo crec que a aquestes alçades ja ens hem de començar a parlar amb molta transparència. No? Les pensions a Espanya, tal com les tenim en aquest moment establertes, estan garantides? Jo diria que estan garantides, però no estan garantides amb els cèntims que teníem previstos. Correcte. Amb la bossa de pensions... I això què vol dir, senyor Díaz? Això vol dir... Perquè no és ni un sí ni un no. No, això... És un sí, però no ho sé. No, no, eh, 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 és un sí, però no ho pagaran amb el que tenen previst. Hauran de pagar-ho amb alguna altra partida pressupostària. O sigui, el que està tant, clar... tant, fer, eh, tal com ho planteja vostè, la resposta és no estan garantides. Home, Quan una família té uns diners al banc i ha de fer front a unes despeses, sap perfectament si podrà fer-hi front o no podrà fer-hi front en un temps determinat. Per tant, jo li preguntava, la situació tal com la tenim ara... Les pensions estan garantides o no estan garantides? Està està garantit. Eh, tècnicament està garantit tot. Si l'Estat no es pogués endeutar, seria impossible que l'Estat pogués pagar les pensions, les infraestructures, la sanitat, eh, per això per això eh, l'Estat està en dèficit. El fet de que hi hagi dèficit vol dir que gasta més del que ingressa Llavors Uh, la partida pressupostària de les pensions tots tenim clar que s'acabarà i els que estem a la ratlla dels 50 tenim clar que no se'ns pagaran les pensions amb la bossa de pensions, se'ns haurà de pagar la pensió. Imagini's els que estem a la ratlla dels 40. Uh doncs aquests, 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 tremolar, encara no? més sí, aquests encara més jo estic com sí, sí. una altra ratlla el que està clar, el que està clar és que la seguretat social no està ingressant lo suficient com per poder fer front als pagaments de les pensions que li venen molt bé, pregunta uh, que vostès ho han plantejat en el seu col·lectiu i crec que hi ha un percentatge bastant elevat de professionals economistes que hi estan d'acord amb aquesta afirmació que ara faré, que és que recomana que la societat es faci un pla de pensió o, com a mínim, que reservi diners que puguin complementar la pensió del dia de demà. Es posen d'acord vostès dos amb mm. això? Jo crec que ràpidament, i ens sí. posem d'acord tots els catalans amb la dita famosa aquella que no es poden tenir tots els ous en el mateix paner. Mm? I la de tenir un roc a la faixa, no? També. Per tant, la recomanació quina seria? I a partir de quina franja d'edat? Jo no marcaria una franja d'edat perquè més que una franja d'edat eh, jo ho, aduiria una mica a, la, a les circumstàncies personals de cada un. No és el mateix, estem d'acord que no és el mateix una persona de 40 que una de 50 que una de 60, però tampoc és el mateix una persona de 40 casat i amb dos criatures que una persona de 40, casada i sense cap criatura, una persona eh de 40 anys, eh és igual un single, eh, no no ha de preocupar-se massa amb la seva pensió del dia de demà. Ha de preocupar-se amb eh, si té un accident, si es queda, Això, no. El o sigui, moment més immediat. Eh? Exactament. En canvi, una una persona amb charges familiars ha de preveure que pot tenir un accident i que depèn, dependrà de la seva cotització, dependrà doncs, l'orfandat dels seus fills, la viudetat de la seva viuda i, per lo tant, no cotitzarà igual en aquest tram una persona amb, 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 amb circumstàncies familiars diferents. seguint també els temes que està dient en Lluís Vigues i respecte a la qüestió de les pensions, una ràpida observació als pressupostos generals de l'Estat d'aquest any, ja s'ha dotat una partida de 10.000 milions d'euros com a financiació per les pensions. És el fil del que tu estaves comentant fa un moment, és a dir, reafirmant amb el que ell deia, l'Estat garanteix el pagament de les pensions. D'on sortiran les virolles? Col·loquialment, que deies tu això, no? Mm -hmm. És una altra. L'altra qüestió és respecte a les pensions, el problema de demografia que tenim, eh, la relació que hi ha entre ocupats i pensionistes, que en aquests moments tant a Catalunya com a la resta d'Espanya està a l'entorn de 2, 25 eh, persones que cotitzen per pensionista, el qual és eh, netament insuficient. Les persones que treballen en aquests moments abans de sortir, al tenir sous més baixos, cotitzen per imports menors, el qual vol dir que les mateixes dues persones mitja per persona aturada en la financiació que podrien donar a 10 anys, a la que podran donar, si tot segueix igual, dintre de dos o tres anys, també és molt diferent, encara que la tassa de cobertura, eh, numèricament, sigui la mateixa pels valors, no que no serà el mateix. Senyor Gider, senyor Vigas, els temes econòmics sempre ens porten molt de temps, perquè s'han d'especificar molt bé, són complexos, no? s'han d'explicar bé perquè tothom des de casa ho pugui entendre. Jo crec que he fet una un esforç de síntesi d'aquells temes més importants que també surten a l'últim estudi estadístic que vostès van presentar des del, des del Col·legi d'Economistes. Els agraïm que avui ens hagin volgut acompanyar. I tornarem. Moltes gràcies. No? Jo crec que és bo que anem fent de tant en tant una anàlisi en profunditat de com està la situació, més que res perquè des de casa també arribi aquesta informació. Molt bé. El col·legi està a la vostra disposició. Moltes, Moltes gràcies. gràcies per que vagi molt nosaltres. bé. Fins aviat. Adéu-siau. Sí. Gràcies també des de casa per seguir-nos al Pros i Contres. Ja sabem que poden recuperar aquests i tots els programes a través d'Olot Televisió a la carta. Que vagi molt bé. Fins la propera. Adéu-siau.